Quin horari és millor a l'ESO? El debat sobre l'hora d'entrada, les tardes i el descans. L'horari intensiu a l'ESO no és l'adequat en l'adolescència quan el ritme biològic demana més hores de son, diuen. A veure, si voleu saber les raons de defensors i detractors, llegiu la notícia, jo us donaré la meva opinió. La meva opinió és que jo sóc totalment contrari a tot tipus d'esforç, rutina o sacrifici. Jo proposo aquests horaris. Dilluns, festa, per descomprimir el cap de setmana. El dilluns ha de ser la càmera hiperbàrica del cap de setmana i dia sagrat dels ateus. Dimarts, llevar-se quan et vinguin les ganes de dinar. Dinar tranquil·lament i després de la migdiada, cap a 5:45, doncs, tecnologia. O sigui, 2 hores obligatòries d'Instagram i TikTok. Perdó. Dimecres sí, jornada intensiva de matèries vàries, de 12 a 3, amb 2 hores per dinar. El tercer dimecres de cada mes, però, serà festa per descans acadèmic, per organitzar els apunts i estudiar de cara als exàmens, que no hi haurà mai, per no posar pressió ni angoixar el personal. Dijous, 2 hores de classe online optatives si no hi ha sortida cultural, com anar a veure, per exemple, la casa natal d'una influencer de 15 anys que promociona cremes antiedat. Divendres festa, perquè és el dia sagrat dels musulmans, com dissabte l'és dels jueus, diumenge dels cristians i dilluns dels ateus, i l'educació, la multiculturalitat, el respecte i la tolerància és bàsica per tancar una completa formació, no? I tot, òbviament, sota la supervisió de professionals de la salut per controlar les patologies vàries derivades de la inadaptació de l'alumnat a aquest pla d'estudis. Com ho veus, està bé, no? Abans acabaves una carrera i a casa et deien «Molt bé, ja era hora!» Ara proven ESO i fan una cerimònia que sembla l'entrega dels Grammys amb tota la família bramant i... Bueno, meteorit ja,